Soc l'Ignasi Mestre i us llegiré el Salm 118. Doneu gràcies a Javé perquè és bo, perquè la seva misericòrdia és eterna. Que digui ara Israel, la seva misericòrdia és eterna. Que digui ara la casa d'Aaron, la seva misericòrdia és eterna. Que diguin ara els qui temen Javé, la seva misericòrdia és eterna. Des de la meva angoixa vaig invocar Ja em va respondre i em posà en un lloc ample. Javé és a favor meu, no tindré por. Què em farà l'home? Javé és amb mi entre els qui m'ajuden, i jo miraré triomfant els qui m'odien. És millor refugiar-se en Javé que confiar en l'home. És millor refugiar-se en Javé que confiar en prínceps. Totes les nacions m'envoltaven en el nom de Javé, però les vaig eliminar. M'envoltaven, sí, m'envoltaven, en el nom de Javé, però les vaig eliminar. M'envoltaven com abelles, foren extingides com un foc d'esbarzers en el nom de Javé, però les vaig eliminar. Em vas empènyer agressivament per fer-me caure, però Javé m'ajudà. Ja és la meva força i el meu càntic, i ell és la meva salvació. Un clam de goig i de salvació hi ha en les tendes dels justos. La dreta de Javé fa proeses. La dreta de Javé és sublim. La dreta de Javé fa proeses. No moriré, ans viuré i declararé les obres de Ja m'ha castigat severament, però no m'ha lliurat a la mort. Obriu-me els portals de la justícia i entraré, donaré gràcies a Aquest és el portal de Javé. Els justos hi entraran. Et donaré gràcies, perquè tu em respons i tu ets la meva salvació. La pedra que rebutjaren els constructors ha esdevingut cap de cantonada. De part de Javé és aquest fet. Això és meravellós als nostres ulls. Aquest és el dia que Javé ha fet. Exultem de goig i alegrem-nos en ell. Salva'ns ara, t'ho supliquem, Javé. T'ho supliquem, Javé. Prospera'ns ara. Beneït el qui ve en el nom de Javé. Us beneïm des de la casa de Javé. Javé és Déu i ell ens il·lumina. Lligueu el sacrifici de la festa amb cordes als cors de l'altar. Tu ets el meu Déu i jo et dono gràcies. Déu meu, t'exalço. Doneu gràcies a Javé perquè ell és bo, perquè la seva misericòrdia és eterna.